I l'Associació de Companyies Aèries, l'ALA, afirma que per aquest estiu a Espanya hi ha programat el 58% dels vols de la temporada del 2019. Asseguren que aquesta xifra és només una previsió, que dependrà també que el Regne Unit consideri dins el semàfor verd Espanya o algunes regions com les Illes Balears. ALA reclama al govern central que comenci a acceptar turistes vacunats sense prova PCR, com farà Grècia a partir de dia 14 de maig. També que el test d'antígens siguin vàlids sempre i que els ERTOs s'allarguin fins al desembre. Això seria seguir l'exemple de Grècia i començar a acceptar turistes que estén vacunados sin esperar a la implantación del certificado verde digital. Por supuesto que eso no debería ser una aprobación para absolutamente todos los turistas, sino determinados turistas de determinados países y que estén vacunados por una serie de vacunas que estén aceptadas por la Agencia Europea del Medicamento.